Benvinguts una setmana més a l'Esport Minut 91. Avui començarem parlant del Badalona Futur, que per fi té gairebé assegurada la permanència a la segona federació després de guanyar per la mínima el Municipal d'Olot. Els escaplats ja han evitat el descens directe i estan a un punt d'esquivar la promoció de descens. El darrer partit contra el Deportivo Aragón decidirà. El Sigul va tornar a guanyar per golejada, però s'acomiada ja definitivament del somiat ascens a la segona federació femenina. L'Osca també va guanyar amb contundència el seu partit i serà l'equip que ascendirà de categoria. Les Gavines, però, volen guanyar el darrer partit a Cornellà per intentar ser les millors segones, que ara mateix són el Deportiu Abanca del grup 1. I la unificació de FIA va esgarrapar un punt al seu camp davant del Sant Mauro i continua somiant en el possible ascens a la nova Superliga. Queden 3 jornades de competició i els badalonins ocupen la 5a plaça, la darrera que dona accés a aquest ascens. I amb tot això, comencem el programa d'avui. Estem acabant temporada i l'acabem por todo lo alto, que diríem en castellà, amb el nostre director de programa, amb en Ramon Durán. Ramon, victòria, per fi victòria. Avui venim amb bones notícies, bàsicament. Sí, sí, sí. Mira, podria explicar moltes coses, però al cap i a la fi és el que vaig dir. No s'ha de demanar perdó per guanyar. Perquè al final, a vegades sembla que ho hagis de fer. El que passa és que pateixes... Sí, sí, no, no, a més és que va ser miraculós, no? Al final, guanyar aquell partit, perquè semblava molt difícil. Jo em mantenc normalment en segon terme. Avui, quan es visita qui ens visita, haig de dir que sempre passo ja directament al segon pla. A segon pla, pel protagonisme que li volem donar avui al nostre convidat, que és en Jordi Ferrón, ja membre de la casa, i a més un referent en molts àmbits, entrenador, jugador, i ara comentarista també a Ràdio Ciutat, entre altres mitjans. Primer de tot, Jordi, benvingut. Moltes gràcies. Quin patiment de temporada. No està del tot tancat, però aquest gol, al minut 90, balsàmic. O sigui, perquè almenys ara no li veiem tant les orelles al llop. Sí, sí, ha donat la vida, perquè si no aquest cap de setmana seria dramàtic. Si ja es tindrà el run-run, ha de ser una carambola molt difícil. I una llàstima, no? Una llàstima que aquest equip, perquè portem dient-lo tota la temporada, no? Segurament aquesta plantilla hauria d'estar lluitant per llocs de promoció d'ascens, però al final la temporada marca els objectius que has de fer. I per sort, aquest gol al darrer minut, crec que era el primer gol, no? Tuve, que és un tros de davanter, però que li faltava aquest gol. Doncs mira, el millor moment ha donat, jo crec que pràcticament la salvació. Havia de ser una carambola i una catombe molt grossa, perquè aquest cap de setmana, doncs, no estiguem allà. No anem a anomenar-ho. No cridem el Valtés, no cridem el Valtés. Ramon, hem analitzat aquest partit, perquè com no podia ser d'una altra manera, s'aconsegueix una victòria, però com ha sigut tota la temporada, patint. Així el patiment no ens el treu ningú, perquè vam guanyar, el Badalona va guanyar, però també va poder perdre tranquil·lament. Sí, un exemple del que deia el Jordi, de com està a la cara aquesta salvació, i és que després ho repassarem, perquè hi ha 5 o 6 equips implicats, vull dir que no és un o dos, són 5 o 6. Imatges de la primera part, del camp de l'Olot. Una primera part on el Badalona va sortir disposat a dur la iniciativa, a mirar d'aprofitar alguna que altra ocasió que va estar molt a prop en algunes estones per poder marcar. És veritat que amb bones aproximacions, sobretot quan arribava per bandes, ja ho sabem, amb Guiu, les internades també de Merchant, sempre generant perill, però l'Olot ja avisava, amb algun contracop, l'equip de la Garrotxa demostrava i evidenciava que jugava sense pressió i va aparèixer Àlex Sánchez ja durant la primera part amb molt bones intervencions al porter del Badalona, que ja va aconseguir evitar que els olotins poguessin donar algun ensort a la porteria escapolada. Més oportunitats del Badalona també a la primera part amb Torres. Per tant, intercanvi de cops, iniciativa del Badalona a la primera part, s'arribava al descans amb el 0-0. I inquietud, aquí dèiem a la mitja part, encara no sabíem què passaria a la segona part, Jordi, i aquest Badalona, que ho dèiem ara, ens ha fet patir tota la temporada, ens va fer patir en aquesta primera part, ho deies tu una mica, no? Un equip que sobre el paper ens hauria d'haver fet patir menys, no? Sí, i és difícil, és difícil moltes vegades afrontar els partits quan t'estàs jugant, sobretot coses per baix, coses a les que no estàs acostumat a fer-ho, coses per les que no estàs destinat a fer-ho. En principi hauries de patir per estar en els darrers partits lluitant per pujar, i estar baix moltes vegades et pot portar aquest bloqueig, que a vegades pot, entre cometes, mig justificar
Doncs que un equip que està en descens, com és l'Olot, doncs et pugui complicar, un partit quan no s'està jugant pràcticament res, només l'orgull de jugar a casa. Però bueno, torno a dir, són partits difícils quan estàs jugant al camp, surts una miqueta atenaçat, no et pots estar del tot satisfet en el camp, a tot a gust, i al final, vulguis o no, això es nota quan estàs jugant. Per sort, Ramon, bueno, per sort, la segona part tampoc és que comencés molt millor, perquè es va seguir patint. Vam patir més a la segona part, Jo crec que vam patir més, no? Sí, clar, realment el patiment va venir... Els minuts s'anaven acabant i semblava, i gairebé donaven per fet que aquest partit acabaria d'empat. I sobretot perquè coneixíem els resultats dels rivals directes i tots estaven guanyant. Llavors el patiment real va arribar a la segona part i de ple, no? Segurament, si l'Olot, aquí veiem accions on Àlex Sánchez està providencial, el porter del Badalona, tapant aquesta internada. Àlex Sánchez va estar formidable, també hi va haver una pilota que va impactar el pal de la porteria del Badalona. Per tant, moltes aproximacions, molta superioritat de l'Olot al mig del camp, el cansament de Segura jo crec que es va fer evident també a la segona part, i aquí al minut 90 hi ha aquesta centrada i el Tube que se n'aprofita al segon pal. Hi havia Edgar, hi havia Peque, hi havia Altuve, hi havia Juan Fernández... Tothom amb ganes d'empènyer aquesta pilota. Un gol que representa molt pel Badalona futur després de tant de patiment a la segona part, no? Veiem l'acció repetida. Centrada que queda una mica mossegada i Altuve és el que hi creu, Els jugadors de l'Olot protesten fora de joc, però és que quan parteix la pilota surt de darrere. El jutge de línia ho va veure perfectament. I per tant, al final, aquests tres punts que són bàlsam, Jo preferia no saber res i que estàvem al corrent per això gent meva, però al final el que està clar que havíem d'anar per la victòria perquè l'empat, doncs amb els resultats sí que sabíem de la mitja part, només hi havia una cosa que estigués perdent i el problema és que canvies la dinàmica del partit. Crec que ha funcionat perquè hem arriscat bastant amb el 0-0 i com ha acabat bé, doncs escolta, felicitant els futbolistes perquè han fet un esforç molt gran. Estoy muy contento, sobre todo por la victoria del equipo, también obviamente por el gol, pero sobre todo estoy tranquilo porque sabía que venía trabajando bien y que tenía que llegar más pronto que tarde. Repassem els resultats d'aquesta penúltima jornada de Lliga amb aquesta victòria de l'Hèrcules per 2-1 davant de l'Atlético Segontino, Clara de l'Alzira 3-0 davant de l'Eivissa i Espitiuses, el 2-1 del Deportivo Aragón, el següent rival del Badalona, davant del filial del Mallorca, aquesta victòria per la mínima del Badalona futur a la Garrotxa, 1-0 del Lleida Esportiu davant del Prat, 2-1 pel Terrassa davant del filial de l'Espanyol, el 3-0 del Manresa davant del Terol, el 3-1 del Formentera davant de l'Ebro i la victòria per la mínima de la Penya Deportiva davant del València Mestalla. Líder ja definitiu el Terol amb 65 punts, amb Penya Deportiva que té 60, València Mestalla amb 57 i l'Espanyol B que té 53 i marca aquesta zona de play-off. El segueix a 2 punts amb 51 el Manresa, amb 48 trobem el Terrassa, amb 46 l'Hèrcules, amb 45 l'Atlético Segontino i aquí veiem aquest grup que deia en Ramon, aquest triple empat a 44 punts entre el Badalona Futur, el Lleida Esportiu i el Formentera. Amb 43 hi ha el següent rival del Badalona, el Deportivo Aragón, amb 42 l'Alzira, que marca aquesta zona de prova, aquesta plaça de promoció de descens, i hi ha amb 38 ja el Prat, amb 32 l'Olot, Eivissa i Espitiuses amb 29, Mallorca amb 29 i Ebro amb 24, tots aquests equips ja darrers ja descendits de categoria. I parlàvem abans de comentar aquesta classificació del Tube, que un jugador que ens deia en Jordi Humà de primer nivell, un col·legiador nat, que encara no havia mullat i almenys el dia que mulla potser és el gol més decisiu de la temporada. Mira, si et faig un paral·lelisme, fa unes jornades, unes quantes, a primera divisió va haver-hi la polèmica del Tati Castellanos amb el Barça, Barça-Girona, que falla aquell gol, i hi va haver-hi moltes crítiques i alguns defensaven la feina que feia el Tati Castellanos. Després es va destapar amb moltíssims gols, però moltes vegades el davanter, que ha de fer gols, no només juga pels gols que fa, sinó per el que ajuda... Els espais que crea, no? Exacte, per el que ajuda l'equip, i jo crec que el Tube dona moltíssimes... coses més que no només els gols. Evidentment, un nou necessites que tingui gol. Però la seva feina, jo crec que qualsevol entrenador vol tenir un davanter d'aquestes característiques i que et rendeix també al camp. I al final, els gols arriben. I ha arribat en el millor moment. En el millor moment, exactament. I el Tube, evidentment, estava molt satisfet, ja ens ho deia després del partit, d'aquest únic i de moment definitiu gol en aquesta lliga. Claro, es mi primer gol con la camiseta. Se ha hecho esperar.
pero bueno, a lo mejor si me lo hubiesen dicho lo hubiese firmado, ojalá que no, para luchar por otras cosas, pero bueno, es lo que hay, es la realidad y nada, sí, la verdad, contento, como te decía, he trabajado, estoy a gusto, siempre esperaba mi oportunidad, he tratado de intentar aprovecharlo siempre y ahora preparado para la próxima semana. Ara el següent i darrer rival d'aquesta temporada, el Deportivo Aragón, Ramon, s'ha d'acabar bé la feina, s'ha de guanyar, tot sí. I que allà vam patir una de les derrotes sí. Dures d'aquesta temporada, perquè el que s'ha d'esquivar segur i no dependre de tercers és a la plaça de promoció de descens. La motivació ha de ser total, eh? Vull dir, aquí has de sortir a guanyar, et val l'empat però has de sortir a guanyar. A més, el Deportivo Aragón jo crec que se li ha de posar més alt perquè li va fer 4 en el Badalona a l'últim partit de la primera volta i això encara ha de servir per més motivació. I és increïble que un equip, que és el 9è ara mateix, estigui en perill a l'última jornada de promoció de descens. O sigui, parla de com ha anat aquesta temporada, Jordi. I estic d'acord, eh? O sigui, el plantejament de la setmana ha de ser guanyar el partit, perquè tot el que sigui especular... No, perquè... Si parlaven de que comences a escoltar els resultats i a la mitja part segurament això pot influir perquè l'equip la segona part surti una miqueta més agafat, no? El jugador al final l'afecta. Com comencis a veure que els resultats no són del tot bons i comencen a ser dolents i tu no ets capaç de ficar-te per davant el marcador, poden entrar els nervis, que a vegades els nervis et creen situacions de perill que segurament en partits normals no passaria. No? O sigui, és moment perquè el Badalona des de l'inici, com ha dit Ramon, surti a matar el partit, a matar la permanència i a tenir doncs, un partit una miqueta plàcid, que jo crec que els jugadors també s'ho mereixen. I davant d'un equip que també se la juga, que també s'ha de tenir en compte, que ells no vindran aquí a especular gaire. I això pot ser en principi millor perquè s'han d'obrir-se una miqueta més, i torno a dir, jo crec que el Badalona ha d'anar a guanyar el partit. No pots jugar a empatar, perquè jugar a empatar és jugar amb foc. Ho dèiem les darreres setmanes, 5 jornades porta el Badalona, aquestes 5 darreres, sense perdre, però potser aquests 4 empats consecutius abans que arribés la victòria d'Olot ens fa estar una mica en aquesta situació, una llàstima. Demostrar un altre cop que l'equip ha sigut tan irregular o que li ha faltat aquell últim punx al final... De fet, per no haver d'arribar... perdona, són més jornades. Són més jornades. Eren 4 empats consecutius, però tu venies de guanyar. Ah, veníem de... Exacte. Però en tot cas, aquests 4 empats sí que condemnen una mica a que estiguem encara fent càbales de que necessitem aquest punt per acabar d'estar tranquils. No? En jornades de 3 punts és difícil. Empatar és fotut. Llavors, moltes vegades has d'intentar doncs, arriscar una mica més i et compensa més el guanyar i el perdre que no empatar 2 partits. El que passa és que jo crec que sobretot és l'inici. L'inici és el que et fa que tinguis que anar sempre tota la temporada de remolc i aquí sembla que sí però que no. Al final tots els equips es juguen coses, tots els equips volen guanyar, els jugadors es volen reivindicar perquè és moment de fitxatges per uns altres clubs, de renovacions, vols donar la teva millor cara. I al final és difícil treure punts perquè tothom vol guanyar. Ha sigut una lliga molt, molt apretada, perquè és que parlem de 2 partits, potser per estar en moments de puntuals de poder estar lluitant per ficar-se en play-off. Torno a dir, una llàstima perquè crec que el projecte i la plantilla és per lluitar per estar dalt, però al final el que s'ha d'assegurar és aquesta categoria i començar a treballar perquè l'any que ve doncs, es pugui lluitar al lloc on mereix el Badalona. Ramon, suposo que la paraula per definir aquesta temporada és irregular, no? Una temporada molt irregular. Totalment, ho deia el Jordi. Els 3 primers partits, notable, 7 de 9, molt bé. Molt bé. Després causen una dinàmica de 8 jornades sense guanyar, que això és el que marca després. Després sembla que et recuperes i de 5 partits en guanyes 4. Sembla que et tornes a posar la pomada, però no ets capaç d'aguantar l'embestida, perquè és molt difícil guanyar cada setmana. Tornes a encarrilar una irregularitat i fins aquí, fins arribar a aquest punt, no? En una categoria doncs, que per 4 o 5 punts de diferència lluitaves per un objectiu o ara n'has d'aconseguir un altre, no? Jordi, que a banda al llarg de la temporada que parlem ara, fins i tot al final, va haver aquell partit contra la Penya Deportiva que ens havia fotut un cabàs a casa seva i havia sigut com un punt d'inflexió, realment una pallissa d'aquelles que no agraden al món del futbol. Venen aquí i tot un Penya Deportiva que ara està segon, els hi guanyem amb un 3-1 molt solvent. Recordo també, no sé si va ser l'Ebro, no? També una victòria bastant enganxada aquesta. Aquell moment, aquell últim sospir de dir, no, si encara al final, tot i la temporada irregular, encara s'enganxaran i podrem somiar amb alguna cosa. Han hagut moments on estaves a un partit de poder-te ficar a la lluita, no? El que passa que normalment sempre coincidia que et tocava fora, que guanyar fora sempre és més difícil.
I en el moment que havies de donar per ficar-te dintre del pelotón de dalt, no es guanyava. Una llàstima, torno a dir que és una llàstima, i tant de bo, doncs, en aquests mesos que són tan difícils en categories com aquesta, doncs es pugui treballar amb continuïtat. És difícil fer bones plantilles quan cada estiu canvies a 14, 15, 16 jugadors, que pugui tenir aquest projecte continuïtat. Segurament sigui difícil, perquè hi ha jugadors que han fet molt bona temporada, encara que no s'hagi pogut estar dalt, però seria una molt bona notícia, no? Que el gruix d'aquest equip, doncs, pogués mantenir-se al club, i l'any que ve, doncs, amb una miqueta més de feina ja feta de l'any anterior, doncs es pugui lluitar pels llocs de pujar a dalt i d'intentar ficar el Badalona a les categories més altes que s'ho mereix. Moltes ocasions desaprofitades. En aquest aspecte, Ramon, que comenta en Jordi, estem a l'expectativa. Si l'any passat estàvem encara amb més dubtes perquè va passar tot el descens i no sabíem el que acabaria passant, no?, amb aquella compra de la plaça de Llagostera, ara sí que sabem una mica l'estructura que ha agafat el club, i si el futur es queda segona, el Badalona acaba sent a tercera i es manté aquella idea de crear una escala, però no sabem ben bé, en aquest cas aquest primer equip, què ens depara la temporada que ve. No podem avançar res. A veure, hi havia el tema del Tercera Federació. Club de Futbol Badalona, de tota la vida, el que va baixar la temporada passada. Aquest sembla ser que salvarà per temes de reestructuració, perquè per temes esportius també s'havia salvat, però podia caure pels descensos compensats. Sembla ser que hi haurà 18 equips a tercera, ja està gairebé definitiu. Això és el que s'està dient. A salvarà, si no és que hi ha una hecatombe d'equips catalans, que no serà el cas tampoc, que acabaran baixant a tercera, etcètera, etcètera, però a salvarà. I a partir d'aquí, si el Badalona Futures queda a segona federació, es culmina el procés d'absorció a final de mes, d'aquest mes, perquè hi va haver, sembla ser, un intent, no es va culminar, ara doncs sembla ser que s'ha de concretar aquest mes, pel que sabem, a partir d'aquí doncs seria Badalona A i Badalona B la pròxima temporada. Si no s'acaba de culminant, doncs continuarà a 22 Badalones, diguem-ne. I confies per això que es pugui mantenir una plantilla, com comentava en Jordi, que seria potser l'ideal de mantenir certs jugadors, que potser el que ha faltat... De fet, és tindre un any de treball diferent del que hem tingut. Potser. De fet, perdona, hi ha molts jugadors que tenen contracte la temporada vinent. Una altra cosa serà analitzar, Jordi, si convé, si no convé, si d'altres que no tenen contracte sí que convé intentar renovar-los. La idea, quan es va començar aquesta temporada, era que molts jugadors ja tenien contracte per la temporada vinent. De fet, tots els que han vingut en el mercat d'hivern tenen contracte la temporada vinent. Jo torno a dir, per el que he vist la plantilla, la que hem vist els darrers anys, per mi seria interessant donar-li continuïtat a la majoria de l'equip, no? Jo crec que al final el que has d'intentar és, dintre d'una base sòlida com la que es té, potser apuntalar un parell o tres de posicions, però crec que ja es van apuntalar bé al mercat d'hivern. Es va firmar centrals, que jo crec que es necessitava, es va firmar punta, que crec que es necessitava, i es va fer també migcampistes, que crec que necessitava. O sigui que tant de bo, almenys des de fora, no sé què pensarà la Secretaria Tècnica, evidentment, però des de fora la imatge és que se l'ha de donar continuïtat. Segurament s'ha de firmar un porter, perquè no, aquesta figura de segon porter, doncs, o d'un porter que pugui lluitar la titularitat amb Àlex, doncs ara mateix no hi és. Però a mi aquesta plantilla, aquests jugadors m'agraden. Estem convertint en Jordi ja en una mica de director esportiu, que li faltava ja una mica, un càrrec que encara... Ja en parlarem, Jordi. Si de cas, anem primer a analitzar què ha acabat o com està acabant també la primera nacional femenina. I tenim bones notícies en quant a la victòria del Sígol, males notícies perquè es confirma, ho veiem a venir, evidentment, pels resultats de les últimes jornades, Ramon, però es confirma que s'esvaeix aquest somni d'un possible, un hipotètic ascens que s'ha estat lluitant tota la temporada i que s'ha acabat escapant per petits detalls i per un Osca, evidentment, que ha sigut superior i ho ha demostrat, no? Mentre veiem les imatges d'aquesta gran victòria, el Sígol 4-0 contra el Vic-Riu primer, en una primera part on el partit ja va quedar sentenciat amb el 2-0, gols d'Alba Gordo de corna directa i també després de Jose, jo crec que ja ho he dit, també en setmanes anteriors abans que finalitzés la Lliga, i és que temporada per emmarcar del Sígol, Jordi. El Sígol ha tingut la desgràcia de la mala gestió en federació dels ascensos, descensos i categories. De l'inici baixa dues categories de cop, quan això és una animalada, després per pujar només puja un equip ni promociona el segon, quan sempre hi ha algun equip que es deixa la pasta que fa un equipàs. El Huesca ha fet un tros d'equip, és impossible que es pugui competir amb ell. Per mi
La temporada del Sigul ha sigut molt bona. Una llàstima, és que estem parlant de perdre un partit o dos només, llavors poca cosa es pot dir d'aquesta plantilla, simplement que s'ha trobat doncs, un coco, que és el Huesca, que tenia un equip amb moltíssim pressupost, amb moltíssimes jugadores de fora, i que era molt difícil mantenir-li el pols. En realidad ya contábamos que Huesca iba a ganar. Era, bueno, tener un partido relativamente fácil en su campo. Sonsarrina fuera de su campo es un equipo bastante asequible. Pero nosotros tenemos que trabajar hasta el final. O sea, tenemos que trabajar lo que hemos hecho toda la temporada. Hemos sido muy solventes, hemos metido un buen ritmo y creo que hemos conseguido hacer un buen partido con un gran resultado. La pasada també va ser un partit semblant, van començar avançant-nos i aquesta setmana doncs igual, hem treballat per això, per jugar ràpid i poder arribar ràpid a porteria i s'ha notat. Felicitar el Bagordó per aquests 701 partits que ha fet. En parlarem als informatius d'aquesta setmana d'aquesta casa. Repassem Anem a repassar els resultats d'aquesta penúltima jornada de Lliga amb aquest empat a 1 entre el Fira de Villarreal i el Riudoms, el 4-0 del Sigul sobre el Vic Riu Primer, 3-1 del Font Santa Fatjó sobre el Cornellà, el 2-5 del Sant Gabriel al camp de l'Algaida, 3-2 per l'Esporting Santa Pots, que s'acomiada la categoria amb una victòria davant del Castelló, 4-0 de l'Osca contra el Sonsardina, que garanteix aquest ascens a l'equip d'Aragonès, l'1-5 del Corellens al camp de l'Estadio Casablanca i la victòria per 2-1 del final de Saragossa sobre l'Egea. El líder i campió és l'Osca amb aquests 76 punts, el Sigul es queda amb 72, que poden acabar en 175 si guanya l'última jornada, 60 pel Sant Gabriel, Collerense 55, el Villarreal B en té 54, 53 pel Vic Riu Primer, el Cornellà en té 49, Sonsardina 47, a 7 punts de distància ja hi ha el Riu Doms amb aquests 40 punts, el Font Santa Fatjó en té 31, l'Estadio Casablanca 30, 27 pel filial del Saragossa, 24 pel Castelló, l'Egea es queda amb 18, el Gaida amb 14 i Esporting Santa Ponsa amb 11 punts. I el que dèiem, últim partit de Lliga contra el Cornellà, evidentment amb el cap ben alt a intentar guanyar aquest partit. El millor segon ara mateix és el Deportivo Abanca, que té dos puntets més que aquest Sigul, déu-n'hi-do també, perquè quedar segon amb aquesta puntuació... És el que parlem, és que totes les categories tenen... Bueno, són els dos equips. ...que aposta molt fort per el femení, llavors... Només l'Sporting li ha tret aquesta opció al Deportivo. Exacte, són equips molt similars, no? I torno a dir, un equip... Ho tindrà difícil els equips catalans per tenir això, perquè no hi ha segurament aquesta... injecció econòmica que tenen un milió uns altres equips, no? I al final hi ha molt bona base del futbol català, perquè hi ha molt bona base, però al final necessites també doncs, que aquestes bones jugadores catalanes es puguin quedar, i per quedar-se doncs, necessites donar-li alguna cosa, i si vols firmar de fora doncs, necessites també tenir recursos per fer-lo, i competir sense recursos és molt difícil. Anem a repassar, si us sembla, ja els últims que poden acabar de somiar, que és la unificació de FIA a la primera catalana. I poden continuar somiant perquè van empatar un contra el Sant Mauro aquest cap de setmana. Queden 3 jornades, Ramon, estan 5ens i aquesta 5ena posició els faria ascendir a aquesta nova Superliga. Allò que dèiem de creacions de categories noves, que en aquest cas el Sigul li va perjudicar a la unificació de FIA, que no volia ascendir, o que no volia, no tenia l'objectiu d'ascendir, pot acabar aconseguint una fita històrica pel club. Sí, en una categoria, com deia el Jordi, on hi ha cocos com la Mollerussa, l'Atlètic Lleida i l'equip de Badalona competint i estan ara mateix en el cinquè lloc. Un empat contra el Sant Mauro, que a més, doncs, aprofitant la punxada del Sabadell B, doncs, els va catapultar una posició més i de 600 van passar a 500. No? Ara cal intentar fer la matxada final i en aquestes 3 últimes jornades ser el suficientment regulars com per poder mantenir com a mínim aquesta 5ena posició. Recordem que del segon al 5è pujaran a la Superliga. El primer puja directament a la tercera federació i després del segon al 5è tenen premi. Creuem els dits. Muy igualado, con dos equipos de la misma zona, donde nos da un balón por perdido. Hemos tenido el infortunio de que la primera aproximación de ellos en un rechace, de que un balón muerto y nos hacen el gol, y hemos tenido que remar a contracorriente todo para poder empatar. Después con el empate hemos tenido nuestras ocasiones para hacer el segundo, pero no hemos sido capaces.
Anem a repassar la resta de resultats. Aquesta segona fase, segona catalana, derrota del Lloreda davant del Sant Pol. La tercera catalana, victòria del Pumar per 5-2 sobre el Tiana. Empat de Young Talent i Huracà de Barcelona. La Salut Pregol, que estava guanyant 4-0, però es va acabar suspenent aquest partit contra l'Atlètic de Gramenet, i l'empat a 1 entre el Montsant i l'Olímpia Viar. Nosaltres ho deixem aquí, agrair-li en Jordi una vegada més que estigui amb nosaltres. T'animem una vegada més a que continuïs amb nosaltres a Ràdio Ciutat, a no ser que surtin projectes més interessants, això mai se sap. Però moltes gràcies per estar aquí, Jordi. Un plaer sempre parlar de futbol amb tu. I bueno, fins la temporada que ve, perquè ens queda una jornada i ja tanquem la paradeta. Un plaer, com sempre. Ja sabeu que Badalona és la meva casa i Ramon... El teu amic! Te'n va encantar aquest final. Diumenge estarem allà amb el Deportivo Aragón, amb el partit contra el Deportivo Aragón, i fent una mica de broma, Jordi, perquè esperem un partit distès, si pot ser. Esperem. Uf, tant de bo sigui així. Esperem que la segona part podem estar fent broma. Exacte. Almenys en Ramon és més optimista, que ja ens anirà bé, també. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem, esperem que amb molt bones notícies la setmana que ve. Que passeu bona setmana.